la llum que guia en l'oscuritat, perquè mai perdrem la nostra dignitat i trobar una resposta per demà. Jo agafem l'herència que ens vareu deixar. Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede patent d'un temps d'un país que ja anem fent corrent. Sí, necessitem molta gent. Amb moltes persones en cartolines. Perquè escriurem a Elx en valencià. I per què volem fer un mural mob? Per moltes raons, aquí en van unes quantes. Si vius o treballes a Elx, el valencià és la teua llengua. Indústria, cultura, natura... Saps quin és el misteri d'Elx? El valencià. Volem viure en valencià, a l'anar al metge, al comprar el pa i en el dia a dia. Vine al Mural Mob. Perquè són segles d'història, perquè hem de llaurar el nostre futur, vine al Mural Mob. A Elx, en valencià. A Elx volem una societat en què el valencià siga una llengua digna. Vine al Mural Mob. Estimem el valencià, la llengua nostra, la llengua de tots. Elx en valencià, a Alacant, al país, a tot arreu del nostre país. Si vols i pots, participa al Mural Mob del Tempir. A Elx, la gent jove sempre defensarem la llengua. Vine al Mural Mob. Perquè volem una administració que no negue la valencianitat d'Elx. Vine al Mural Mob. Perquè volem ser com som, vine al Mural Mob. Vull donar-te les gràcies perquè tu em fas sentir-me viu. Gràcies a tu que cantaves furtiu, gràcies a tu que em donaves caliu, gràcies a tu que cantaves furtiu, gràcies a tu i som l'últim que riu. Som la flor que naix de la llavor que vol sembrar, som la llum que guia en l'oscuritat, som les vostres veus i no ens faran callar. Som la flor que naix de la llavor que vol sembrar.